el torn dels econòmics i té la paraula el senyor Albert Rivera. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Llinares, per les seves explicacions. Intentaré ser concís i breu. Vostè que coneix ara ja, i encara que falta molta informació, ens ha dit la dificultat per trobar molta informació encara, i documentació, factures. Vostè creu que amb la informació que tenim podríem dir que el Palau, com a institució, és a dir, la Fundació, l'Orfeó, ha estat utilitzat com un instrument per entrar diners, com a instruments jurídics, per entrar diners i que surtin diners bruts, és a dir, podríem dir, ha entrat diner públic per una banda i ha sortit diner líquid que ha anat a parar a tercers, podríem dir això, perquè evidentment coneixem les xifres del diner públic que ha entrat i coneixem també les xifres que s'han repartit. Aquests bitllets de 500 que corrien, dels que traia el senyor Millet, aquests comptes que no estaven dintre de la, diguéssim, de la comptabilitat oficial del Palau, podríem dir que el Palau ha estat utilitzat pel senyor Millet i per una xarxa de comptes i d'altres persones còmplices per fer aquesta involució dels diners públics al diner líquid a l'inrevés, com una mena de rentadora inversa, podríem dir, de diners? Que el senyor Millet ha utilitzat el Palau de la Música per als seus negocis, sense cap dubte. Que d'aquests diners s'han anat a parar a finalitats que no tenien raó de ser des de la missió i des dels objectius del Palau de la Música, sense cap dubte també. De fet, tots els dubtes i tota la mancança d'informació que encara estem intentant saber està dirigida a veure què és el que es va fer i amb unes quantitats que entraren i que han sortit, però no acabem de concretar amb quines finalitats, més enllà dels casos concrets que estem parlant aquí. I parlant d'aquesta sortida de diners, vostè, dic perquè afectes aquest Parlament, sí que és important, les dates coincideixen, és a dir, només és en una etapa de govern determinada, o a partir del, o dit d'una altra manera perquè no parlem de govern, a partir del 2003 hi ha canvis d'aquestes sortides, es tanca l'aixeta per dir alguna cosa, hi ha una correcció absoluta des del 2003 fins al 2009, o realment no depèn de qui governa o no governa o d'aquest 2003 per no entrar en qüestions de govern, hi ha algun canvi en dates de l'actuació del senyor Millet que li dificulti la seva actuació o governi qui governi l'actuació és la mateixa el senyor Millet? Coneixem vostè les factures i tota la trama que ha pogut anar veient com a director. Els ingressos en el Palau són els pressupostos, els pressupostos de la Fundació, del Consorci, tenen poques alteracions més enllà del que són les inversions de cada any. En funció de les obres, sí que n'hi ha uns anys que ingressen més recursos i també amb campanyes determinades relacionades amb activitats com pot ser la del centenari del Palau, se produeixen també importants fluxes de recursos, però la majoria d'ells per patrocinis i per empreses que han sigut les primeres que s'han quedat absolutament sorpreses per tot el que després s'ha anat destapant. Els patrocinadors en general han sigut persones i empreses que han patit l'impacte no sols respecte als recursos i els dubtes del que s'ha fet amb els recursos que han aportat, sinó també el que significa haver sigut enganyats. I a partir del 2003 hem parlat abans d'adjudicacions i de que algunes donacions coincidien amb empreses que després s'emportaven algunes adjudicacions. A partir del 2003 deixen d'haver-hi taxativament aquesta coincidència a la que parlàvem o també hi ha un itinerari coincident amb aquestes adjudicacions i aquestes empreses de construcció? És el que jo he comentat abans de documents que apareixen per una part entre la documentació que hem pogut accedir, que està els originals en el jutjat d'instrucció i altres que han aparegut en els ordinadors. Estem parlant de 2003, 2004, 2005 en quant a determinades anotacions.
Estem parlant d'una pluralitat d'anys. Pluralitat d'anys. No entès malament, 2004-2005 també hi ha el mateix tipus d'actuació. No, no hi ha un tal, diguéssim, sinó que hi ha empreses que reben o que són adjudicatàries d'unes obres i que... No, no, jo no he dit de que empreses que són adjudicatàries d'unes obres, no. Jo he dit que n'hi ha unes anotacions, n'hi ha uns folis que parlen d'una adjudicació concreta, línia 9 i Ciutat de la Justícia. I són almenys el que hem pogut accedir, tres o quatre documents. I només, o sigui, és dir, no estem trobant-nos davant de que cada any ha aparegut un document en aquest sentit. No? Estem parlant d'uns fulls que no tenien per què estar al Palau de la Música, no s'entén tampoc per què estaven al Palau de la Música, però que es refereix a aquestes actuacions en particular. Per tant, per aclarir, anotacions sí que és plurianual, són anotacions plurianuals que apareixen el 2002, sí, el 2003, sí, sí. 2004, 2005. Per tant, això és una conclusió política, veiem que no, que el canvi de govern no fa canviar el sistema de funcionament amb aquestes adjudicacions que feia abans un altre portaveu. Per tant, funcionen, és una apreciació política, evidentment. Per tant, nosaltres de Ciutadans creiem que hi ha un sistema que funciona independentment de qui governi, i un sistema posat en marxa on coincideixen adjudicacions i on coincideixen anotacions d'aquestes empreses. Canviant de terç, hem parlat abans d'aquest dematí també amb la senyora Turu del tema de l'hotel. Vostè sabia, coneixia que el senyor Bragado és qui porta des de president de la Secretaria de Presidència l'operació a la Conselleria d'Economia? Dic perquè vostè després parla amb el senyor Bragado, com ha dit, però ja com a l'àmbit de l'urbanisme, l'Ajuntament. Vostè ha tingut coneixement avui o sabia que ja venia aquesta operació des d'abans? Ho ha dit avui la directora en seu parlamentària. Entre la documentació que hem anat recollint sobre el tema de l'hotel, efectivament se remunta a una època en la que el senyor García Bragado tenia un altre càrrec. Em sembla que el de secretari de govern. Tenien aquesta informació abans que sortís pública avui aquí? Sí, sí. Sí, sí. I dintre d'aquesta relació, quan es va reunir amb el senyor Bragado, la posició del senyor Bragado amb el barret, diguéssim, d'urbanisme a l'Ajuntament, quina va ser? Vostè ha parlat d'una situació, una relació positiva, ha dit, o alguna cosa així, amb les reunions que va tenir amb Ajuntament i amb Conselleria després de tot l'enrenou de l'hotel. Va haver-hi alguna posició que destacar o què li va dir el senyor Bragado? No, en principi consideraven que tot el que s'havia fet era correcte i que havia que tirar endavant. El senyor Bragado creia que havia de tirar endavant el tema de l'hotel. Sí, jo li he de dir que amb el senyor García Bragado la reunió que vaig tenir va ser molt al principi. Molt al principi, i després una altra reunió en el que ja se qüestionava el tema de l'hotel, però no ens varen posar d'acord per veure si hi havia calendaris o havia fórmules per les que se reconduirà tota aquesta situació. La seva opinió, com a representant del Palau, en aquest cas com a director, creu que aquest conveni del que hem parlat avui també en seu parlamentària deriva responsabilitats per la seva entitat? Perquè sí que és cert, vostè ha parlat d'una globalitat, però és cert que es van prendre una sèrie de decisions com a representants legítims d'aquella institució en aquell moment. Per tant, vostè creu que la posició a defensar seva respecte a la Generalitat pot prosperar, diguéssim, o realment és una posició, diguéssim, d'intentar interpretar globalment? M'explico. Vostè creu que la posició de la Generalitat que ens ha mostrat la directora de Patrimoni aquest dematí, de dir que faran la reclamació i que ells no havien firmat res, sinó que era una operació que no desplegava drets, tot allò que ens ha dit, està en posició la Generalitat de fer la reclamació a la seva entitat? El Palau. Bueno, fer la reclamació, tothom pot fer les reclamacions que consideri. Que jurídicament pugui prosperar, tinc dubtes raonables, perquè els convenis que se signen en el 2006 pues determinen uns condicionants que s'hauria de contemplar si s'han pogut complir. Penso que no. Per tant, tots obliguen els que el signen per una part i els que signen per l'altra. Si el conveni
i al final no resulta executable, pues difícilment pots exigir a l'altra part que el compleixi. Per part la no demanda, podríem dir, de garanties per part de la Generalitat, d'avals, doncs també comporta en aquest cas una facilitat de defensa per la seva entitat, perquè lògicament no hi ha una garantia a la que agafar-se, sinó realment hi ha un litigi, una reclamació, com vostè deia, però no hi ha una garantia, no hi ha res concret com a garantia d'aquesta operació, no? Si no hi ha garanties. No? Enteses les garanties com les fiances bancàries que avalen una quantitat determinada que es deu, no existeixen. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per la seva compareixença, senyor.